La tradicional revetlla de Sant Joan va tornar a Torelló divendres al vespre. Amb l'arribada de la flama del Canigó es va donar el tret de sortida a les activitats previstes. El centre excursionista de Torelló va ser l'encarregat de dur la flama, que després de dies de travessa va arribar en parapent des de Bellmunt. Van marxar el dia 21 dos ciclistes que els van portar fins a Prats de Molló. Allà van agafar les bicis, van anar fins al refugi de Marialles, van deixar les bicis, van pujar fins al cim del Canigó a peu, van baixar, van fer nit a Marialles i després tornaven direcció Vidrà. Van anar a recollir, els van portar fins a Vidrà, han fet nit a Vidrà i una colla de parapentistes els han pujat de Vidrà fins a dalt a Bellmunt i s'han tirat en parapent i la flama fins a Sant Pere. I ara un grupet de petits runners de la Vall del Gers l'hem portat fins aquí. Per nosaltres és màgic, de fet, nosaltres no hem perdut mai el fet de portar la flama fins aquí, ja fa un bon grapat d'anys que la portem, però aquest any és com que tornem a ser visibles. Posteriorment, els Diables del Gers van ser els encarregats d'encendre la foguera a la plaça Vella. A la mateixa plaça va tenir lloc el sopar popular a 8:45 del vespre, que va donar pas als concerts de sibarites i paracaigudes acústics fins les 11 de la nit. La vetllada, però, no va acabar aquí. El punxadiscos taula de plàstic va ser l'encarregat de seguir amb la festa fins la matinada. L'assistència de 280 persones va confirmar l'èxit de la iniciativa d'enguany, que pretén ser el punt de partida per poder mantenir la celebració al llarg del temps. Ara és el punt d'inici, tornar a recuperar-ho, tornar a engegar tot i de cara a l'any que ve doncs, seguir i millorar-ho. Els deixebles de Sant Feliu han estat els encarregats d'organitzar la revetlla popular d'aquest any juntament amb altres entitats.